Així ha començat la gran tabalada de Festa Major de Canovelles, un dels últims actes de diumenge. La pluja de la tarda no ha espantat les colles de diables de Canovelles, les Franqueses i la Roca, que han sortit al carrer disposades a fer gaudir tothom del ritme dels tabals marxant pels carrers de Canovelles. Un acte que fa més de 10 anys que celebra i on l'objectiu és... Bueno, pues juntar un poquito así una colla de tabalers y pasar un buen rato. Enmig de la festa, una curiositat. Els diables de Canovelles han aconseguit atreure famílies senceres. És el cas de la Naia i l'Andrés, filla i pare, que toquen plegats a la colla. Se hace grupo y bueno, y nos lo pasamos bien toda la familia. No sé, es un hobby que hemos cogido todos y estamos todos integrados y lo vamos haciendo. Anem a tocar y m'agrada tocar el timbal perquè les cançons m'agraden molt que fan. La tabalada ha començat a la plaça de la Joventut i ha continuat pels carrers Prat, Riera, Sant Jordi i Indústria fins a la plaça de la Constitució i ha acabat al Parc de la Pau. Després les colles han sopat plegades en un sopar de germanor.